Amics i amigues meus, Andorra no és només les compres més barates, també és les esglésies romàniques, els paisatges molt bonics, podeu veure aquí al fons, i aquests camins que em recorden quan jo era un nen i podia a la Vall d'Aran pujar per aquests camins. Per exemple, a veure, aquí diu Camí del Tosquer la Fosa, puc anar per aquí o puc anar per aquí que és més a prop del poble del camp i que no és desconegut. I també ho podeu veure al fons, un telefèric que va cap al cim d'aquestes muntanyes del fons. Malauradament, els arbres no es deixen veure les muntanyes, el bosc no, perquè el bosc ja el tenim aquí. I ja sé que aniré per aquest camí, que m'imagino que és molt bonic, ho és, naturalesa, encara no està això adulterat per la mà de les humans, les indústries i totes aquestes bestieses. I bé, aquí el camí se'n fa menys clar i, en fi, és perquè pugueu veure com és així, si arribo abans que s'acabi la gravació. I mireu, abans d'acomiadar-nos, quina panoràmica més bona. El poble d'Encamp, 5 quilòmetres